nou. Deixem jugant i, mentrestant, mireu a qui hem anat a buscar. Sí, és ella. Mira la petita. L'Alèxia. Està a punt de xutar. Et veig a tu amb una jugadora del Barça. I l'he vist i m'he quedat amb la ment en blanc. Què tal? Bé? Què tal? M'he quedat una mica sorpresa. Què, com esteu? Que esteu jugant? Jugaven, però ara tenen un munt de preguntes per l'Alèxia. Comença explicant-nos quines manies té quan salta al camp. Sempre jugo amb una cinta semblant a aquesta i després haig d'entrar al camp amb el peu dret. Va, fem a dos, comencem a dos. Sí? Vinga. Què significa el futbol per tu? Per sort és el meu treball i també és el que més m'omple. Quants anys tens? 12. Bueno, vaig començar una mica abans. Poder-me dedicar a això és un somni fet realitat. Quan et va començar a agradar el futbol? Jo vaig començar en un equip amb 7 anys, però abans al pati de l'escola ja jugava. O sigui, quan eres més petita, si et van dir alguna cosa, per ser nana a jugar a futbol. No he tingut que aguantar aquests comentaris, però sí que hi ha companyes meves que de petita doncs, al millor li deien que al futbol només podien jugar nois. Per sort, vosaltres cada cop ho escolteu menys i vol dir que les coses s'estan fent bé. I, òbviament, que mai ningú, sigui noi o noia, us digui què podeu fer i què no. Si tenies un ídol o algú de petita. A les noies no els donaven per la televisió, llavors jo no les podia veure i no les coneixia. I quan era petita tenia de referents els nois. I ara jo penso que això està canviant i que vosaltres teniu referents que no només són nois. Si te diguessin oportunitats, quin equip podries anar? Jo sent entrenadora. Ostres, m'estan retirant ja, eh? Si sóc entrenadora finalment, doncs per què no al Barça? Jo de gran desitjo ser com ella i que els doni consells és molt... Totes? Don molt d'ella. Estem molt contentes d'haver-la coneguda. Després, quan vosaltres jugueu a primera, em tindreu que convidar a mi als partits. A veure-us. Donareu entrades, no? Ah, vale. És un desig que he complert, al final.